Ens trobem a Flix, un bonic poble de la Ribera d'Ebre, on podrem visitar el seu magnífic castell que guaita el poble des de dalt d'un turó, creuar el riu Ebre amb el pas de la barca o visitar el meandre de Flix, el meandre més impressionant del riu Ebre. L'excursió que proposem avui es situa molt a prop de Flix, a la sortida del poble en direcció a Lleida, la Reserva Natural de Cebes. No és exactament una excursió, sinó un passeig per la riba del riu, tot gaudint de la gran riquesa de flora i fauna. A l'arribar a la reserva trobarem el punt d'informació, situat al Mas del Director, una antiga masia restaurada on, a part de la fauna i flora de la reserva, també podem escoltar les indicacions i informació dels professionals que hi treballen. La Reserva Natural de Cebes i Meandre de Flix és un espai fluvial inclòs al Pla d'Espais d'Interès Natural. L'any 1995 va ser declarat Reserva Natural de Fauna Salvatge. Té una superfície de 204 hectàrees i la gran biodiversitat que presenta la converteix en un dels espais humits més grans i representatius de Catalunya. Hi podem trobar zones d'aiguamolls on destaquen els canyissars més extensos de Catalunya, la franja de bosc de ribera, poblat d'àlbers, salzes, xops i les illes fluvials. Es troba en un excel·lent estat de conservació. El primer tram va creuant passeres de fusta que transcorren per tamarigars, que són boscos de tamarius de gran alçada, a la zona també anomenats gatells. Aquest tamarigà és el més gran d'Europa. El 1973 es van localitzar uns petits insectes, les topònies, que s'alimenten de fulles d'aquest arbust. No es té constància d'aquest insecte a cap altra part del món. Les passeres desemboquen a diferents aguaits i observatoris, on amb silenci i tranquil·litat es pot gaudir de la fauna de ribera. Seguint el recorregut, trobarem llacunes amb observatoris al costat. Hi podem entrar, però haurem de respectar les normes, ja que sovint hi podem trobar fotògrafs fent retrats de tota la llacuna i dels seus inquilins. Un cop finalitzat aquest primer tram, retornarem al centre d'informació i seguidament ens dirigirem al Mas de Pitoia, on hi ha ubicat el centre d'interpretació del Camí de Sirga. El camí deixa la vegetació de ribera i s'endinsa a través de camps d'oliveres i un paisatge de secà. El contrast és increïble. Al llarg de la passejada hi trobarem diferents nius de cigonyes i si hi anem durant els mesos indicats, abans que migrin cap a terres més càlides, podrem veure-les de ben a prop. Durant el trajecte ens trobem amb els cavalls de la Camarga, que des de l'any 2001 a la Reserva de Cebes s'utilitzen per mantenir a ratlla la vegetació com el canyís, per deixar créixer altres plantes de gran riquesa per la biodiversitat. A pocs metres dels cavalls de la Camarga ja trobem el Mas de Pitoia i des d'allà podrem agafar noves passeres de fusta que s'endinsen per la riba del riu, oferint un paisatge magnífic, ple de vida i de riquesa animal i vegetal. El cant dels ocells, el so del vent com juga amb les fulles dels arbres i la tranquil·litat de l'indret fan de la Reserva Natural de Cebes un espai per passejar durant hores i copsar la gran riquesa que tenim a les Terres de l'Ebre. Una sortida molt enriquidora en tots els sentits i molt recomanable per totes les edats. Us deixem l'enllaç a la web de la Reserva Natural de Cebes a la descripció. Ens veiem a la propera sortida!